Entrar al cine quan la pel·lícula ja ha començat hauria d'estar penat per la llei. Més que res perquè moltes vegades els títols de crèdit són millors que la pròpia pel·lícula en si. I si algú encara en dubta, només ha d'apagar la llum i mirar tots els títols de crèdit que apareixen en aquest reportatge. De la mateixa manera que no es pot interrompre una emoció, saltar-se uns títols de crèdit és un acte de provada insensibilitat. La història del cinema és generosa en exemples que demostren que uns títols impactants no tenen competidor. El Dizzy Cooper és un dels responsables actuals que molts films es recordin també pels crèdits. Convidat d'honor a l'última edició de l'Off Festival, Cooper defensa que els títols no són una simple convenció i tenen un gran pes en la pel·lícula. La principal funció dels crèdits és predisposar l'espectador a molècula. Mentre menges les crispetes, vas entrant a la pel·lícula. Si els crèdits funcionen, t'ubiquen per estar preparat pel que el director et vol explicar. La intenció del seu equip és crear les primeres sensacions que ha de rebre l'espectador. Així és molt revelador que la seva productora es digui Prolog Films, és a dir, pel·lícules que fan de pròleg. Amb aquests propòsits, Cooper ha treballat amb nombrosos directors importants per confeccionar petites peces narratives molt personals i aplaudit. La meva intenció és començar mirant de resoldre qualsevol problema que el director pugui tenir. Si troba a faltar algun aspecte de la història... A Donnie Brasco, per exemple, el director Mike Newell volia mostrar el Johnny Depp com un depredador esperant. Necessitava explicar-ho als títols de crèdit. A la seqüència d'obertura del fan, el director Tony Scott volia suggerir que Robert De Niro tenia una obsessió. Així doncs, sempre hi ha algun tipus de problema per resoldre, i unes vegades és fàcil, i unes altres pot ser fins i tot la primera escena de la pel·lícula. Espero el meu somni emocionat i ansiós de venir a aplaudir i abraçar el meu equip joiós. Sempre puc confiar en el primer partit, l'única emoció que anhelo amb delit. Encara que davant d'una obra molt prolífica, els crèdits del film Seven són els primers que encenen la llum. A partir d'aquesta obra, a Kyle Cooper li van aparèixer uns quants imitadors i molts admiradors. A més, el seu nom va començar a sonar com a possible renovador de l'art. Gran part del treball passa per un procés de documentació. Em miro sempre la pel·lícula. Em vaig mirar Seven i vaig estudiar el disseny de producció. Em vaig amarar de tot el que volia el director David Fincher i vaig escoltar les seves indicacions. S'ha de fer molta recerca. Els crèdits principals de Seven, cada pla està relacionat amb el que l'actor Kevin Spacey fa a la pel·lícula. Per exemple, quan era a la comissaria, ell estava mullant la bossa del te, així que vaig fer una presa rodada des de baix on es veu la bossa submergint-se la tassa. O també quan es talla els dits per ocultar la seva identitat a un pladell, tallant-se els dits amb la navalla d'afaitar. Tot prové del que el director David Fincher volia i de la recerca que vaig fer jo. Luis! Fanàtic de les pel·lícules de por des de petit, Kyle Cooper es va emocionar quan li van encarregar fer els crèdits de El amanecer de los muertos. Cooper va afegir un toc innovador en els títols d'aquesta nova versió d'un 30. No és estrany que el mateix Quentin Tarantino digués que els títols eren la millor pel·lícula que havia vist aquell any. El director Zack Snyder volia suggerir que hi havia un caos a tot el món. I jo volia que els crèdits sagnessin. Tothom em va dir que això seria molt difícil de fer-ho en 3D. I em va agradar fer-ho manualment. Ho vaig gravar i vaig fer-ho sagnar amb productes químics. I em va agradar molt fer-ho d'aquella manera, artesanal i molt realista. A més, amb la cançó del Johnny Cash de fons, té certa ironia. És divertida per mi, en un bon sentit. M'agrada. Will you partake of that last offered cup? Or this will do the potter's gun? En canvi, els crèdits dels títols dels dos Spider-Mans demostraven que Cooper va passar una adolescència envoltat de còmics de superherois. Així s'entén que treballés amb el prestigiós dibuixant Alex Ross i que traies partit dels A. Però Cooper s'enfronta a cada treball amb una perspectiva nova.
Per l'Spider-Man tenia una idea molt específica. Volia que els crèdits es tallessin amb les teranyines i volia que les teranyines es convertissin en diferents objectes. És una forma de que és en 3D i implica més premeditació, però vaig pensar que era més adequada per la pel·lícula. Hi ha una gran dosi d'exploració per una pel·lícula. I si la pel·lícula va d'aranyes, doncs intento aconseguir molts llibres d'aranyes, o fins i tot fotografia d'aranyes. Per l'Spider-Man, entra i l'observava tot el dia per generar idees. Noms com el del mestre Saúl Bas apareixen quan es tracta de parlar de referències per seguir el treball de Cooper. L'autor de títols tan famosos com Psicosi va ser un gegant. Al costat d'aquest nom, Cooper sempre assenyala com a mestre Paul Rand, un dissenyador americà fonamental, però que va ser definit com un dels homes amb més mal geni del món. Rand li vaig dir, ha vist els crèdits de Seven? I em va dir, ah, sí, tu has fet aquella merda, m'ho vas fer passar malament. I li vaig dir, m'han dit que Saul Bass és mort. I em va dir, sí, ja ho sé, un moment ets aquí, el següent ja està, s'ha acabat, ja està. I el senyor Rand sabia que ell també estava a punt de... Els dos dissenyadors van morir pràcticament el mateix any. Va ser bastant salvatge. El Saúl Bas va estar sempre al meu voltant, però jo sempre em dirigia cap al Paul Rand. Convertit en nom de referència per tot un grapat de grafistes, que nom que val la pena buscar en molts films actuals. Potser així, alguns incrèduls venceran la temptació d'arribar tard al cinema. Sometimes you feel the darkness.